Però si aquí tinguéssim això, quan vindria el fred de l'hivern, se moriria. Llavors, l'arbre s'adapta a un terreno si li fa el fred que ell vol. Aquests arbres sembla que és una cosa que no està aquí parada i no fa res, i és un ser viu. Ells, a l'hivern, ells necessiten dormir, i a l'hivern els ha de fer hores de fred. Se calcula una hora de fred a partir de 4 graus positius en avall. 2 graus, un menys 1, tot això és hores de fred, i ell dorm. Si no fa aquestes hores de fred, ell com que està acostumat que les ha de fer, si no les ha fet, quan floreix a l'estiu, trau unes flors que, com que aquell fred li falta i ell té por que li vindrà, el fred les matarà. I llavors fa unes flors que no produeixen pomes. Si a l'hivern no fa fred, nosaltres aquí tenim poca collita a l'any següent, perquè l'arbre no ha dormit. Fixeu-vos bé, ell va comptant les hores,